Hola, benvinguts, benvingudes a tots i a totes a una nova emissió del programa Converses al Cercle. Avui tenim amb nosaltres, amb la Muriel Casals, presidenta d'Òmnium. Benvolguda i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Malgrat Òmnium és una entitat prou coneguda, potser molta gent no sap exactament de què es tracta. Seria un bon moment perquè ens ho expliqués? Ho explico. Òmnium es va crear el 1961, doncs en un moment difícil de la història de Catalunya i d'Espanya. Dictadura, sabeu que la dictadura una de les coses que feia era prohibir qualsevol expressió cultural catalana, o en tot cas reduir-les als cercles el més limitats possibles. Òmnium va néixer doncs 1961 creada per un grup d'empresaris per treballar en favor de la llengua i la cultura catalanes. O sigui, va néixer per iniciativa privada, uns empresaris que van posar una part dels seus diners i de la seva seguretat per buscar la normalitat de la llengua i de la cultura catalanes. Es van fer sobretot classes de català per la gent que volia aprendre un català correcte, el català quedava reduït als àmbits familiars, i d'una manera molt especial classes de català per mestres que volguessin reciclar-se per estar a punt. 1961 s'obria una mica l'horitzó, hi havia esperança, vindrà la democràcia, hi haurà escola en català i cal estar a punt. Per tant, es van fer cursos expressament per preparar mestres en català. I en quin moment ens trobem respecte a tot això ara? Respecte a tot això, ara ens trobem en un moment que hem passat un llarg període, probablement el més llarg en la història moderna, de coexistència d'un govern autonòmic català dins d'una Espanya democràtica. I això ha trencat la imatge tradicional del catalanisme, que era hem d'aconseguir que Espanya sigui un país ric, desenvolupat, democràtic, obert al món, perquè aleshores hi haurà un lloc per nosaltres. Ara sabem que Espanya és rica, té problemes econòmics, però que és rica, és democràtica, és oberta al món, però no vol ser plural. No vol ser plural. I, per tant, no hi ha un lloc per nosaltres com a catalans dins del context espanyol. Si volem estar dins del context espanyol, hem de renunciar a una part de la nostra catalanitat. I si no, doncs cal buscar una nova relació, i és en aquest punt en el que estem. Molt bé, i com s'arriba a la presidència d'Òmnium? Com has arribat a la presidència? A la presidència d'Òmnium s'hi arriba, suposo, al llarg de la meva vida, doncs sent una persona molt dispersa, amb lo bo i amb lo no tan bo. O sigui, jo no he fet una sola cosa molt ben feta, però n'he fet bastantes. Sempre m'ha agradat associar-me i estar en diverses entitats, i a una de les que arribo el 2008, perdoneu, sòcia d'Òmnium fa molts anys, però el 2008, en la renovació de la Junta, vaig entrar a formar part de la Junta d'en Jordi Porta. I el 2010, quan el Jordi Porta acaba els seus 2 mandats, qui podria substituir el Jordi Porta? Doncs penseu que la presidència d'Òmnium és una tasca que demana moltes hores de dedicació i és un treball voluntari. Per tant, això, d'una manera quasi natural, feia que havia de ser una persona jubilada o quasi jubilada, que és el que jo era el 2010. Això seria el costat pràctic. El costat més maco d'explicar potser és que Òmnium Cultural és una entitat transversal i per tant era bo que la persona que dona la cara per Òmnium sigui una persona que sigui acceptada o acceptable i volguda per catalanistes, això sí, tots som catalanistes a Òmnium, però els d'esquerres, els de dreta i els del centre, per diferents sensibilitats polítiques, per gent que no té cap sensibilitat política. La meva trajectòria a la universitat em donava aquest tracte, també una certa capacitat pedagògica, perquè en certa manera a Òmnium fem una mica de pedagogia i d'educació, i a l'haver estat aquells 2 anys a la Junta del Jordi Porta van ser una preparació per mi. Per tant, d'una manera una mica espontània i natural se'm va proposar, i de fet això és una elecció dels socis, però no hi va haver rivals, o sigui que va ser fàcil.
Molt bé, Muriel, doncs si et sembla, passem-nos uns segons a publicitat i tornem de seguida, no marxin. En momentos como este, entiendo a mi padre cuando quería pasar más tiempo conmigo. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Que s'ha fet en el cas del polític és un servei a la comunitat, en el cas del funcionari és un servei públic. Él ocupa el puesto de delegado territorial de la ONCE en Cataluña desde hace poco tiempo, en sustitución de Teresa Palaí, que además... En canvi, per exemple, ens estan una mica els accidents de trànsit. Estem notant que la gent va una mica més estressada, que a vegades pel fet de canviar d'autopista de pedal. Trobeu el seleccionable a fons perquè una persona nova a l'empresa, com encara aquesta persona el de demanar, quan hi ha moltíssimes comunitats que són receptores d'aquesta solidaritat que ha tingut sempre a Catalunya, que poden... competentes professionalmente. Bé, ja hem tornat, això passa molt ràpid. Continuem xerrant amb la Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural. Muriel, moltes persones poden pensar que hi ha contradicció en un moment de crisi econòmica a l'anteposar i prioritzar potser aquests objectius davant la crisi. Com justificaries o rebatries tot plegat aquesta situació? Doncs que va molt lligat als objectius socials i als objectius nacionals. En el nostre cas, jo diria sempre, però en el nostre cas i en aquests moments van lligadíssims, lligadíssims. És més, hi ha molta gent que diu ara hi ha tants catalanistes que se n'han fet per la butxaca. A vegades es diu, no és només aquest sentiment d'identitat, de voler ser específicament catalans i per tant de voler fer la nostra aportació, no com a volem fer catalans. Això és molt important. Però també hi ha molta gent que potser no té aquest sentiment de catalanitat tan fort i que s'adona que és una imprudència seguir com fins ara, que cedim una part molt important, massa important, dels impostos a la hisenda pública espanyola, que després no els retorna en forma de despesa pública al territori català. Aquesta diferència, que està al voltant entre el 8 i el 10% del producte interior brut català, això vol dir, si ho contem per càpita, doncs depèn dels anys, esclar, no? Però vol dir entre 2.500 i 3.000 euros per persona i any. Esclar, són molts diners. Doncs aquests diners, en èpoques grasses, mira, per no discutir, ho deixem estar. Però ara que hi ha una situació de crisi econòmica, els ciutadans catalans ens adonem que aquests diners són crucials, són molt importants, els necessitem per polítiques socials. En aquests últims anys, en els penúltims anys, hauria de dir, hi ha hagut un flux immigratori molt important. Si volem que aquestes persones nouvingudes, que van venir en un moment que hi havia feina, ara no hi ha feina, ara la situació és dura, doncs si aquesta gent volem que visquin entre nosaltres com ciutadans amb tots els drets i amb tots els deures, cal diners. Cal diners per l'escola, cal diners pels hospitals i també cal diners per les infraestructures. Per tant, aquest dèficit fiscal català que suportava estoicament fins ara s'ha vist que és urgent, no? I que si rumiem bé i pensem, però si amb la riquesa que genera Catalunya podríem viure millor, més cohesionats i amb més benestar, aquest és un argument fort i sobretot és l'argument que lliga reivindicació nacional i reivindicació social. O sigui, no pots tenir, jo a vegades dic, no pots tenir estat del benestar si no tens estat. I no tenim estat. Hi havia hagut, abans ho deia, l'esperança que l'estat espanyol potser ens faria d'estat protector, com fan els estats normals. Però l'estat espanyol, per 1000 raons, ha demostrat que
En el cas de Catalunya no actua com a estat protector, per tant necessitem el nostre. Molt bé. Muriel, Òmnium és políticament neutral al marge dels seus propis principis, ideals i objectius? Col·labora en la pràctica amb qualsevol força política o no? Òmnium, més que dir col·labora o no amb les forces polítiques, té relacions amb les forces polítiques, però en tot cas amb qui col·labora és amb l'administració pública, no? I evidentment sigui del color que sigui l'Ajuntament o la Generalitat. Nosaltres vam néixer fent una feina com de substitució, quan parlava de les classes de català de l'administració que no teníem, i després doncs, el que fem és arribar allà on l'administració no arriba, no? Per exemple, el català per immigrants, això ara ho fa el Consorci de Normalització Lingüística, en alguns casos doncs, no arriba, llavors allà som nosaltres, o bé fer grups on es pugui practicar l'ús del català, aquest tipus de coses que podríem entendre com de col·laboració amb l'administració. A vegades també som crítics de l'administració, i per això som molt gelosos de la nostra independència política, no som deutors de ningú, el que vol dir que podem a vegades fer una mica com de veu de la consciència. Correcte, teniu aquesta llibertat, evidentment. Sí. Molt bé, i una pregunta que fem a tots els convidats i convidades que han passat per aquí. Quina és la presència de dones a Òmnium i quin paper juguen en aquest projecte tan històricament com en l'actualitat? En el seu origen, els fundadors, que eren empresaris, potser va ser una entitat molt masculina, però abans passava això, que l'activitat social era més masculina. Jo crec que en aquests moments, ja no et sé dir el percentatge, però hi ha una proporció important de dones, sobretot en els socis nous cada vegada n'hi ha més, per tant, Òmnium és una entitat on hi ha una presència important de dones, i la presència visible és especialment forta, perquè en moltes... Òmnium té 28 seus al territori català, sí, perquè hem vist que, ja es va veure fa temps, que la participació és molt més fàcil amb nuclis propers, i per tant hi ha una presidenta que és una dona al Tarragonès, una presidenta que és una dona a l'Alt Urgell, ara no en sabria fer la llista, però hi ha bastant, al Vallès Oriental la presidenta també és una dona, o sigui, aquestes presidències territorials hi ha bastantes dones i bastants homes, i a les juntes també. Jo crec que Òmnium, abans em deies, això és plural pel que fa al sentiment polític, és plural pel que fa a l'edat, hi ha gent jove, gent gran i gent de mitjana edat, i és plural pel que fa al gènere. Vull dir, ens posaria, crec que em puc atrevir a posar-nos com una entitat on la col·laboració entre homes i dones és bona, és força feliç. Doncs és fantàstic sentir-ho, Sí, és veritat, treballem colze a colze, ens necessitem uns als altres i jo crec que funciona bastant bé. Jo mateixa, ja ho veieu, soc una dona i el director és un home. Quan el Jordi Porta era president, durant un temps la directora era una dona, o sigui que hi ha hagut, sí, una bona relació de gènere dins d'Òmnium. Fantàstic. Doncs no sé si vols afegir alguna cosa més o... Potser impulsar-vos a fer-vos sòcies, si són sobretot dones les que escolten, o sòcies o socis, és una entitat on es pot treballar pel país i fer-ho en un ambient molt amical. I si no es té tant temps, doncs mira, apuntar-vos, les quotes són negociables i són molt ajustades, per tant, feu-vos socis d'Òmnium. Fantàstic, Muriel. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, esperem que tornis aviat a explicar-nos més coses, i a totes vosaltres, a tots vosaltres, gràcies també per continuar programa a programa amb nosaltres i fins la propera. Bona tarda. Gràcies per convidar-me. Malgrat Òmnium és una entitat prou coneguda,
Potser molta gent no sap exactament de què es tracta. Seria un bon moment perquè ens ho expliqués? Ho explico. Òmnium es va crear el 1961, doncs en un moment difícil de la història de Catalunya i d'Espanya. Dictadura, sabeu que la dictadura una de les coses que feia era prohibir qualsevol expressió cultural catalana, o en tot cas reduir-les als cercles el més limitats possibles. Òmnium va néixer doncs 1961, creada per un grup d'empresaris per treballar en favor de la llengua i la cultura catalanes. O sigui, va néixer per iniciativa privada, uns empresaris que van posar una part dels seus diners i de la seva seguretat per buscar la normalitat de la llengua i de la cultura catalanes. Es van fer sobretot classes de català per la gent que volia aprendre un català correcte, el català quedava reduït. Hola, benvinguts, benvingudes a tots i a totes a una nova emissió del programa Converses al Cercle. Avui tenim amb nosaltres amb la Muriel Casals, presidenta d'Òmnium. Benvolguda i gràcies per acompanyar-nos.